i tots, anem ara amb la nomenclatura d'estoc dels òxids dels no metalls. Hi ha un vídeo dels òxids dels metalls, nomenclatura d'estoc, que podeu recurrir a ell si teniu algun dubte, està més detingudament explicat. Ara donaré alguna cosa per suposada. Per exemple, si es donen òxid d'arsènic 5. Vegem arsènic, que és l'últim element que ens donen, posem AS, que és arsènic, el tenim ahí, nitrogen, fòsfor, arsènic, antimoni, bismut, després en posem un 2, després veiem òxid, oxigen, i ara posem el nombre d'oxidació de l'arsènic, que és un 5 ahí. La nomenclatura d'estoc s'utilitzava entre parèntesis números romans. Si ens diuen òxid d'antimoni 3, antimoni, SB, posem SB, després sempre un 2, òxid, oxigen, i ara el nombre d'oxidació de l'antimoni que és 3, un 3. Ara veiem òxid de sofre 6, sofre, un 2, òxid, oxigen, O, i actua amb 6 el sofre, posem un 6. I si es pot simplificar, s'ha de simplificar. Si es pot dividir els dos subíndexs per 2, el 2 entre 2 i 6 entre 2, s'ha de dividir. Este no seria, el S2O6 no és l'òxid de sofre 6. L'òxid de sofre 6 és el SO3, dividim per 2 i queda un 1 que no es posa i un 6 entre 2, un 3. Òxid de carboni 2, posem el carboni, un 2, després oxigen, C2 sempre es posa, mireu que sempre n'hi ha un 2 baix de l'element que no és l'oxigen, i ara mirem el nombre d'oxidació del carboni, un 2. C2O2 s'ha de simplificar, CO, que la nomenclatura sistemàtica és el monòxid de carboni. En aquest cas, en l'estoc és òxid de carboni 2. Simplement comentar-vos que així no tenim ningú dubte en quant a posar o no posar entre parèntesis i en romà el nombre d'oxidació de l'element que és el no metall, en aquest cas. Perquè si veieu el vídeo dels òxids dels metalls, nomenclatura d'estoc, de vegades no s'havia de posar entre parèntesis el nombre d'oxidació. Per exemple, si diem òxid de ferro 3, sí, ho fèiem igual, Fe2, O, i ara un 3. Però si es diuen òxid de calci, si recordeu, n'hi ha alguns grups, alguns elements que sols tenen una possibilitat de tindre un nombre d'oxidació, un únic nombre d'oxidació, pot ser més 1 o més 2 en aquest cas, beril de magnesi calci, que és aquest cas, sols pot ser més 2, aleshores no posaven el 2 entre parèntesis, estaria malament. Este seria òxid de calci, seria Ca, posem un 2, després oxigen i la valència, el nombre d'oxidació que actua el calci, ho hem de saber, és un 2, posaríem un 2 i se simplificaria, CaO. Recordeu, ara, en aquest cas, no tenim ningú problema perquè sempre, en els no metalls, sempre tenim diverses possibilitats. Són 2, 4, 3, 5, 2, 4, 6, 1, 3, 5, 7, n'hi ha moltes possibilitats. Sempre haurem de posar entre parèntesis i en romà el nombre d'oxidació de l'element no metàl·lic, el nombre d'oxidació en què està actuant. I per últim, ara ens donen la fórmula i hem de treure el nom en la nomenclatura d'estoc. Sempre serà, ens donen N2O5, òxid de nitrogen, òxid de nitrogen, i entre parèntesis, pegat a l'última lletra, parèntesis, això no ho he dit d'altres vegades, però és pegat a l'última lletra que posem nitrogen de la N, òxid de nitrogen, i un 5, que és el número que n'hi ha baix de l'oxigen, òxid de nitrogen, 5. I 2 o 3 serà òxid de bismut, i un 3, òxid de bismut, pegat ahí, un 3, 1, 2 i 3, i en romà. Este serà, mireu que en aquest cas veiem que és SO i ahí hauria d'haver un 2 perquè sempre n'hi ha un 2 baix de l'element que no és oxigen. Significa que este està simplificat ja i venia del S2O2 i el nombre d'oxidació que està actuant el seleni seria 2, que n'hi ha baix de l'oxigen. Aleshores, este d'ací seria òxid de seleni 2. L'últim, CO2, igual, si no n'hi ha un 2 ahí és perquè este està simplificat ja i ve del C2O4 i ahí està actuant el carboni en 4. Aleshores, el CO2 seria òxid de carboni i un 4, que la nomenclatura sistemàtica és el diòxid de carboni. Fins així els òxids dels no metalls, la nomenclatura d'estoc, espero que l'hagin entès. Ens veiem en els següents problemes.